Hola. Que heu vingut a veure el Museu Municipal de Montmeló? En aquests dies tan difícils, diuen que han obert les finestres perquè almenys hi puguem fer un cop d'ull. Si em seguiu, anem a mirar a veure què podem trobar. Farem un viatge en el temps, uns 2.200 anys cap enrere, en un moment en el que els romans tot just comencen a establir-se a la península ibèrica. Encara, però, no tenen muntada la seva gran xarxa urbana, un gran tramat increïble de ciutats que controlaran tot el territori. Però cal establir les bases perquè aquesta xarxa es pugui crear, perquè aquesta xarxa sigui possible. És per això que el que fan primerament els romans és crear una sèrie d'assentaments disseminats per tot el país, que el que faran serà preparar el territori per l'estil de vida romà, és a dir, la romanització. Procedent precisament d'un d'aquests assentaments, tenim aquesta peça. Concretament, prové de l'assentament del Mons Observans. És un jaciment arqueològic declarat bé fin, bé cultural d'interès nacional. I per què té aquest interès? Doncs bé, perquè és un dels primers assentaments que es concep i es construeix seguint els models itàlics. Bé, i què és el que tenim aquí? Doncs es tracta d'un fragment d'una decoració pictòrica mural romana. Amb la necessitat que es té d'organitzar-ho tot, també s'ha ordenat de forma cronològica totes les tècniques pictòriques romanes. Aquesta que tenim aquí correspondria a l'anomenat primer estil Pompeià, és a dir, estem parlant que està fet amb l'estil pictòric més antic que coneixem d'època romana. I què és el que pretén aquest primer estil Pompeià? Doncs bé, el que intentarà és simular que aquesta paret està construïda amb grans blocs de marbre. Per aconseguir-ho, el que es fa és crear diferents capes de morter de calç sobreposades una sobre de l'altra. Aquestes capes són cada cop més primes i més denses, i l'última d'elles, a més a la barreja, incorpora pols de marbre. D'aquesta forma, quan aquesta última capa queda seca, tota la lluentor del marbre surt cap a fora, i així es crea la il·lusió de que realment no és una paret de calç, sinó que és una paret de marbre. A més, per reforçar aquesta sensació arquitectònica, es fan frisos, columnes, sanefes, portes, fins i tot. No tothom tenia la capacitat econòmica per poder contractar els serveis d'aquests pintors o artesans per elaborar aquesta gran obra d'art. Val a dir que els seus serveis eren cars, ja partint de que eren treballadors especialitzats i que només ells coneixien aquesta tècnica, però a més feien servir unes matèries primes molt difícils de trobar i molt cares. Estem parlant de pintors. Els pintors fan servir pigments. Aquí podeu veure com no només hi ha blanc en aquesta paret, sinó que també hi ha un sòcol fet amb color vermell. Un vermell extret del cinabri, un mineral composat de mercuri i azofre. Per tant, perillós de tractar i també difícil de trobar. Un altre pigment que hem trobat en aquest jaciment del Mons Observans. Blau egipci. Fixeu-vos, des de l'altra punta de la Mediterrània, el pintor es va portar pigments. El plafó que hem estat veient fins ara no és l'únic que s'ha trobat d'aquest primer estil pompeià al jaciment del Mons Observans. Aquí tenim alguns que ja han estat restaurats, tot i que la gran majoria encara resten en el fons del Museu Municipal de Montmeló esperant poder ser restaurats.